Hi ha gent que sap vendre. Hi ha gent que serveix per altres coses. Però quan entres a una botiga, esperes que qui t'atengui sigui dels que en sap. Ai! El model actual a molts establiments és que els venedors no siguin venedors. Siguin robots que saben llegir etiquetes i entregar-te productes. Si em vull comprar una tele i no hi entenc, necessito un venedor que m'orienti. Però si només sap llegir les etiquetes com jo faria, no és un venedor. Us posaré un exemple. Perdona, quina diferència hi ha entre aquesta tele i aquella? Doncs el preu, la marca... I aquesta és 4K. Bé, l'altra també. Això no és ser un venedor. Això és una persona que sap llegir. Us hi heu trobat amb això? A mi em posa molt nerviós. Això suposo que és per l'alta rotació de personal, per la poca qualificació que tenen, pels sous, no ho sé. Però és massa comú. Ser venedor no és tenir un llistat de coses escrites o al cap que respons quan et pregunten. És escoltar el client i tenir interès en ajudar-lo. Fins i tot la simpatia és relativa. És millor ser agradable. Però si ets bon professional, acceptaria un tracte més sec a canvi de que sapigués de què parla. Hi ha una cosa que em fascina. Si tu vens rentadores i mai has posat una bugada per a una família de 5 persones amb adolescents, com pots saber el que necessito? La tecnologia ens ha despistat una mica. Creiem que donant moltes dades al client ens fem els importants. Però no és així. El venedor expert és aquell que dona la informació al client i l'entén. No vull atacar el sector informàtic, però ho faré. Venedors d'informàtica. Si vinguéssiu a la meva botiga de roba i us fes sentir tan inútils com alguns de vosaltres feu amb nosaltres, no vindríeu més. La gent no entra a la botiga demanant un Intel Celeron de 15 polzades amb 256 GB de disc sòlid i 2,6 GHz de core. Vol un ordinador. Per treballar, per fer els deures, per muntar vídeo. Ho enteneu, però encara és més greu als restaurants. Amb això hem perdut molt. Quan seus a taula, el primer que haurien de fer és saludar-te i després portar-te la beguda. Escolteu, ja us estem preparant la taula. 2 minuts i podreu seure. Quan preguntes un detall d'un plat, no pot ser que no en tingui ni idea. No és normal. Hi ha aquell cambrer de tota la vida que et deia: què tal? Bona tarda. Si voleu, fem una amanida i un parell de plats de la casa. Després podem fer un tall al vostre gust. Si us agraden, jo us recomano els peus de porc amb salsa fins del nostre xef. Són del millor que hi ha. Però guardeu-vos gana per la crema catalana en ratafia per rematar-ho bé. Aquest cambrer no és només una persona que t'escolta i apunta. És un assessor de felicitat culinària. Veieu la diferència? Estar de cara al públic no és senzill. Hi ha clients difícils, maleducats, però n'hi ha molts que no, i es mereixen que algú els tracti amb respecte i que tingui il·lusió per allò que està fent. I aquesta canalla tan simpàtica, voleu uns macarrons? Un altre bon exemple de la perversió on estem arribant són els venedors per telèfon. Mereixen un capítol a part. Són gent que ven productes de diverses empreses alhora. Això no pot ser bo. I a més, un robot ho faria millor. És normal que estiguin estressats i desmotivats. I aquesta canalla que vol un gelat. Veniu amb mi, us els ensenyo. Segurament no hi ajuda que s'hagi perdut una mica la figura de l'aprenent. Aquella persona jove que aprenia dels grans i de mica en mica anava agafant més responsabilitats. Ara, com que tot és tan canviant, no hi ha temps per ensenyar ni paciència per aprendre. Voleu cafès? Voleu licors? La gent ara vol estudiar molts anys. I quan en tenen 25 no volen fer d'aprenents, perquè ells creuen que en saben més. Però s'equivoquen. Però no els diguis perquè s'enfaden. Els que teniu establiments sou els que podeu fer que això canviï, però els que ens dediquem a l'educació hem de vetllar perquè la gent que puja sigui una mica més espavilada. Quan no t'has trobat mai en situacions amb clients al davant, et penses que tot és com et van dir a l'escola. Ensenyem als joves a seduir amb la paraula, a ser observadors, a saber escoltar, a saber callar, a tenir curiositat, a pensar els perquès i tantes coses que els ajudaran a ser uns bons venedors.